El president del col·lectiu de mitjans audiovisuals de Mataró i director de la televisió de Mataró, Josep Lluís Lligonya. Quan fa 20 anys vam iniciar les emissions de televisió de Mataró, eren conscients que sense la complicitat de les institucions, de les entitats, els comerciants, els professionals, en definitiva, dels ciutadans, no reeixiríem. Amb aquesta senzilla operació, Telemataró va oferir a mitjanit d'ahir un programa de televisió d'hora i mitja de durada que va rebre tot Mataró. La idea del programa va sorgir d'un curs sobre vídeo que es va impartir l'any passat. S'ha realitzat al llarg d'un mes fins a constituir-se en un magazín que recull diversos aspectes de la vida cultural de Mataró. L'emissió local de televisió no deixa de ser un mitjà, una emissora de televisió és un mitjà de comunicació. Sempre es mira amb certa recança. La ciutat és solidària, desvetllada i una mica feliç. I els mataronins són amants del que és seu. Mor Lluís Lligonya, director de la televisió de Mataró, víctima d'un càncer. Els funerals es faran demà a les 12 del migdia al tanatori. La ciutat plora la pèrdua del seu cronista més perseverant. Bona nit. Tot i que el periodista no ha de ser mai notícia, ens permetran avui centrem l'actualitat en aquest esdeveniment. Lluís Lligonya, el director de la televisió de Mataró, ha mort 9 mesos després que li diagnostiquessin un càncer. Deixa, però, un llegat important a la ciutat, la televisió de Mataró, fruit del seu gran somni. El mitjà va ser la seva vida, la seva personalitat compromesa, però, i la seva vessant sindicalista el va fer una persona clau també en la transformació de Mataró. L'existència de Televisió de Mataró es deu a la tossudesa i tenacitat de Lluís Lligonya, el seu fundador. A començaments de la dècada dels 80, Lluís Lligonya, que havia realitzat diverses pel·lícules en el camp amateur, es va interessar per l'incipient fenomen del vídeo. A partir d'uns primers coneixements, va impartir després un curset de vídeo a Mataró. Amb alguns d'aquells alumnes va engendrar el col·lectiu de mitjans audiovisuals de Mataró, una entitat cultural sense afany de lucre que havia de gestionar el projecte de televisió local. Des d'un primer moment, Lluís Lligonya té clars els objectius de Televisió de Mataró: ser un mitjà de comunicació obert a tota la societat i que ha de tenir l'informatiu com a columna vertebral de la seva programació. El gran repte de l'últim període ha estat el de la televisió digital terrestre. Després de 20 anys funcionant en la legalitat, la llei de la TDT ha permès que Televisió de Mataró obtingui una de les 2 llicències de televisió privada de la comarca. Precisament, la legalització ha estat sempre un dels objectius de Lluís Lligonya, que durant molts anys va ser també vicepresident de la Federació Pro Legalització de les Televisions Locals de Catalunya i un dels fundadors de la xarxa de televisions locals de Catalunya. Hem superat entre tots els complexos de provincianisme i localisme i ens sentim orgullosos d'aquesta ciutat, que potser no és la més alegre, que potser no és la més rica, que potser no és la més neta, que potser no és la més feliç, però és la nostra. Televisió de Mataró ha crescut amb la ciutat i pretén ser un mitjà que ajudi els ciutadans a entendre la realitat del dia a dia per a millorar-la. Adéu multitudinari al director de la televisió de Mataró, Lluís Lligonya, que va morir la matinada de divendres, víctima d'un càncer a l'edat de 59 anys. Unes 700 persones van omplir el tanatori, on es va fer la cerimònia de comiat tal com ell mateix l'havia dissenyat. Amb la cançó Viatge a Ítaca, de Lluís Llach, interpretada per un trio format per piano, violí i violoncel, va entrar al fèretre a la sala. Periodista vocacional, enamorat de la política, obsessionat per la independència i per donar la paraula a tothom que pogués cohesionar, integrar, fugint de sensacionalismes i debats estèrils. Enmig de les situacions més crítiques, en Vist sempre mantenia el cap serè, sense defallir, buscant la millor sortida, enfrontant-se amb els que volien radicalitzar les situacions i portar-les a frustracions que generen la manca d'alternativa. En Vist, el mestre que amb la càmera a l'espatlla i el cigarro a la boca ens ha ensenyat fins i tot a explicar la pitjor notícia,
la d'ahir. A la cerimònia laica i senzilla hi van assistir personalitats de l'àmbit cultural i social, l'Ajuntament de Mataró en ple, diversos alcaldes de la comarca, el president del Consell Comarcal, Pere Almera, el delegat del Govern, Joan Rangel, diputats i el president del CAC, Josep Maria Carbonell. Bona part de les persones que van donar l'últim adéu a Lluís Lligonya eren pro del món del periodisme. Res no és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit. I la rosada és clara que el sol surt i s'ullprèn i té delit del ball. I s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre dels que saben. No ha estat fàcil, però no hem volgut deixar d'assistir puntualment a la cita que des de fa anys tenim amb vostès i avui agraïm especialment que ens hagin acompanyat des de casa seva. És sens dubte el millor condol i la força per continuar amb la feina. Si seguim comptant amb aquestes complicitats, no dubteu que per nosaltres no serà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Lluís Lligonya. Bona nit. Tinga sempre al cor la idea d'Ítaca. Por favor, señor monitor, ¿qué nos podría decir? ¿Qué le parece esto de enseñar a la gente esto de la técnica del vídeo? No sé, esto lo tenéis que decir vosotros, ¿no? ¿Qué os parece lo del vídeo?